Bon dia, lletrafrits, com anem? En aquest vídeo tractarem un tema molt interessant, que són 15 castellanismes miserables, molt freqüents en la llengua catalana, i que, per tant, els hem de bandejar del nostre vocabulari. Potser algú pensarà que parla així molt exagerat, però és que, senyors, hem de tenir en compte que la llengua catalana té un greu perill, una greu amenaça, perquè el castellà i també l'anglès, però sobretot el castellà, perquè l'anglès afecta moltes llengües i per tant no dilueix la catalana, sinó que les modela lleugerament totes. El castellà, en canvi, no. El castellà és molt perillós perquè només afecta la llengua catalana i la castellanitza a poc, ja fa segles que dura aquest procés, sobretot a partir del segle XVIII. Quan algú diu, joder, tio, pues l'altre dia al botelló on es va caure una botella de vi i quines risses, ens ho vam passar molt bé, vam disfrutar durant tota la noche. Bé, lletrafrits, val a dir que la paraula noche encara no ha substituït el mot català nit, per sort. Aquesta me l'he inventat enmig de la rauxa. Sense més preàmbuls i sense cap més explicació, comencem amb les 15 paraules que hem d'evitar sempre que puguem. Malgrat tot, sí que us vull recordar que aquest vídeo s'ha fet amb la col·laboració del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i per aquesta raó us animo que feu un cop d'ull a la seva pàgina web. El primer castellanisme és por lo menos. Les persones que viuen por lo menos parlen en castellà. Llavors, per evitar això, perquè la situació de la llengua catalana és gravíssima, com hem comentat, cada cop es parla menys català habitualment i cada vegada és un català més castellanitzat, si sabem això, hem de fer un esforç, que és molt petit, és un esforç de responsabilitat per cuidar la nostra llengua i per mantenir-la viva durant molts anys. Llavors, en comptes de dir por lo menos, podem dir si més no o almenys. Tenim aquestes dues solucions. Si més no, encara és una solució més òptima des del punt de vista comparant la llengua amb el castellà, perquè és una estructura totalment genuïna en la llengua catalana, que el castellà no la té. Per tant, jo fins i tot li donaria una miqueta més d'empenta a, si més no, abans que almenys. Tot i que les dues són normatives i les dues són correctes. Per lo menos, prohibit, almenys, i si més no, molt bé. La següent paraula és rasgo. El rasgo d'aquesta habitació és que té unes finestres molt grosses. No, si us plau, tret, característica, el tret d'aquesta habitació, la característica d'aquesta habitació, Per tant, rasgo prohibit, jo en tot cas em rasco la cara, però no hi ha cap rasgo en català. Perdoneu-me, però és que de tant en tant faig bromes molt dolentes. Llavors és rasgo prohibit, recordem-ho, i tret o característica, fabuloses. En la tercera posició tenim pressupost o pressuposat. Podries vindre avui a la meva casa? Pressupost. No, per descomptat. Per descomptat seria una opció bona, normativa, genuïna. En canvi, pressupost o pressuposat, què els passa? Que són un calc del, por supuesto, castellà. Que traduïm les paraules del castellà al català no significa que parlem català correctament, que estiguem respectant l'estructura interna de la llengua catalana, les frases, com es lliguen les oracions, no té res a veure. Traduir del castellà literalment no és parlar en català. En la quarta posició voldria recalcar un cas semblant al que hem estudiat en la tercera, que és que les paraules següents són incorrectes. No podem dir menys mal quan volem expressar encara sort, encara rai, rai, una paraula molt bonica, molt catalana, encara rai, o sigui, posarem un exemple per contextualitzar aquest castellanisme tan perillós perquè és una mica subtil. I per tant és molt fàcil dir, bueno, és un castellanisme, d'acord, o val, és un castellanisme, molt bé, però hi ha castellanismes subtils que són interessants de detectar i de bandejar i d'expulsar i de fer fora del nostre vocabulari. En una conversa, dos jugadors de futbol diuen, avui juguem contra un equip que no és gaire bo, i l'altre contesta, menys mal. No, sisplau, va de retro Satanàs, no. En comptes de dir menys mal, hem de dir encara sort, encara rai, uf, encara rai, uf, encara sort. Però menys mal és un calc literal de menys mal. En la posició número 5 tenim una expressió molt típica que fan servir tots els catalanoparlants, que és en serio, en serio, en serio, en serio, en serio. No m'ho diguis dues vegades, que demà quedaràs parada de les coses que tu mateix has dit. En serio, en serio, no ho dic de debò. No ho dic de veres, no ho dic seriosament. De debò, de veres i seriosament són tres opcions genuïnes, catalanes. De veres se sol dir més al País Valencià i en algunes zones de Mallorca. I de debò, a la zona de Catalunya, i seriosament també a la zona de Catalunya, i diria que a tot arreu.
si un filòleg us diu en serio, ja us en podeu anar. Ja us en podeu anar, que a més ajudeu-me perquè és un infiltrat de Vox. La sisena és un verb, que és traicionar. Si us plau, si no voleu trair la llengua catalana, heu de fer servir aquest verb, trair. Trair, jo traeixo, tu traeixes, ell traeix. No traicionem, Jo no traiciono, tu no traiciones. Llavors, compte, perquè com que en castellà és traicionar, de vegades es fa aquest calc, a voltes es fa simplement aquesta còpia. I no volem copiar el castellà, sinó que anhelem parlar, anhelem, aquí quin ús més literari, sinó que volem, o ens ve de gust, o ens avelleix, parlar en català. Tinc la sensació que sembla que en alguns vídeos vagi drogat. Però no és veritat, O sigui, he passat tots els controls d'alcoholèmia, no m'he posat al cos cap droga dura, llavors, no, és simplement que s'està fent de nit, tinc la sensació que la il·luminació cada vegada és més fosca, pateixo i m'emociono amb els castellanismes també. És amb alegria! Per favor! En el setè lloc vull destacar un altre castellanisme que és força, força crucial de saber eliminar, que és plaç. Plaç en el sentit de termini, o sigui, quin plaç tinc per entregar aquest treball? No, fora, fora, suspès directament. Quin termini tinc per entregar aquest treball? En la vuitena posició vull recalcar un conjunt de paraules, una estructura, que no és un sol mot, perquè tal com hem comentat abans, tal com hem esmentat, no només hi ha paraules, vocabulari, paraules soles, sinó que de vegades copiem estructures literals. I aquesta és una d'aquestes estructures que copiem del castellà. És dir a ciència certa. En català es diu del cert, i no es diu a ciència certa, es diu del cert o amb certesa. Tenim aquestes opcions. Això ho sé del cert, o això ho sé amb certesa. Però si alguna vegada has dit de manera contundent, de manera radical, això ho sé a ciència certa, vés en compte perquè potser no ho sabies tan bé, compte perquè feies un castellanisme. En la novena posició tenim el mot gasto. He fet un gasto molt gran i en conseqüència hauré d'estar uns mesos estalviant. O ahorrant. Aquí en podem posar dos. Mira, en la vuitena posició i en la novena. En fem dos alhora. Per tant, o novena i desena. Després ja ho calcularé, però en fem dos de cop. Gasto i ahorrar. Ahorrar no és estalviar. I gasto tampoc, sinó que és despesa. Gasto, despesa. He fet un gasto molt gran. He fet una despesa molt gran o molt grossa. D'acord? Això que quedi ben clar. Abans hem fet la novena i la desena, per tant ara toca l'onzena posició, l'onzena paraula. Vinga. Clus, inclús, és un castellanisme. En català hem de fer servir fins i tot, i també hi ha una paraula més culta, d'un registre més elevat, que és adduc. Però fins i tot ens serviria d'una manera molt bona, o sigui, és molt útil, és una paraula que pot tenir un gran ús en molts registres diferents, vull dir, i adduc potser hauria de romandre en registres més elevats. Si fas una classe de català pots dir àdhuc. En canvi, si vas al bar o al supermercat, és possible que la persona no t'entengui. El dia abans de l'examen no va estudiar i inclús va anar de festa. El dia abans de l'examen no va estudiar i fins i tot va anar de festa. Quin desgavell, quina bogeria. En la dotzena posició tenim una paraula que és molt freqüent a Tivissa, al meu poble, a les Terres de l'Ebre suposo que en general també, i és bitxo, però no el bitxo del menjar, no, em refereixo al bitxo d'animal petit, animaló, bestiola seria la forma correcta, bestiola, que va pel camp, que va pels ambients rurals i fins i tot a les ciutats. Vas per Barcelona i també et trobes paneroles enmig dels carrers, de vegades, de nit sobretot. I als ambients rurals doncs, encara hi ha més animalets. Paneroles no n'hi sabrà tantes, també n'hi ha, però hi ha més de tot, hi ha més moviment. Per tant, bitxo no, bestiola sí. Hi ha moltes bestioles al món rural. En el 13è lloc, compte, perquè aprofitarem per fer des d'aquí una crida a usar panerola, que l'acabo de fer servir abans, panerola en comptes de cucaracha. La gent diu cucaracha de què? Cucaracha no, és panerola en català, panerola. Panerola, no és tan difícil, tota la vida s'havia dit així. Defensem les nostres paneroles, jo ja sé que hi ha gent que li fa molta por, però les paneroles han de ser catalanes, s'han de dir en català.
En la 14a posició tenim Maceta. Maceta, el que hi ha al voltant d'una planta, on allí on creix una planta o on has plantat una planta, plantat. Sí, Maceta. Què li passa a Maceta? Que és un castellanisme, en català diem test, un test, el test d'una planta. Valtros, deixeu-me fer servir el col·loquialisme Valtros, un moment, Valtros, feu servir Maceta o test? Ho podreu deixar als comentaris, m'interessa, de debò. I a banda de test es pot dir cossiol. En la darrera posició cal destacar que manivela és un castellanisme, manivela, xun-xun així, sí. En català és maneta. Per tant, maneta, perquè és com una mà petita que agafes, maneta. El diminutiu és et i eta pel femení en català. Llavors té tota la lògica del món, té tot el sentit del món. De la mateixa manera que nosaltres rentem, per tant és rentadora, avancem, per tant fem avançaments, no fem adelantaments, ni és lavadora. Tenim un sostre, sostre i techo no té res a veure, això que deia, no té res a veure, però es diu sostre. Que hi ha gent que diu techo i techo, no. És sostre, perquè sosté l'estructura de la casa. Tant de bo hagi semblat un vídeo interessant, tant de bo hàgiu gaudit amb aquests castellanismes, sobretot erradicant-los, erradicant-los, no que gaudiu parlant catanyol, que es diu. Que jo crec que l'etiqueta de catanyol, crec que l'etiqueta de catanyol té perills. Algun dia en parlaré i ho contextualitzaré, ho relacionaré, ho enllaçaré amb el que va passar al naixement de les llengües romàniques. Perquè llavors hi va haver una situació semblant a la que diu ara mateix la llengua catalana. Moltes gràcies a tothom per interessar-vos tant per aquest canal de llengua i literatura. També per participar d'una manera tan bèstia a l'Instagram, que estic a punt d'arribar als 12.000 seguidors. I per totes aquestes raons, d'aquí a poc farem sorteig, ja ho comentaré per Instagram. En conseqüència, recomano que estigueu ben atents a totes les notícies que vagin circulant per la meva pàgina d'Instagram. Feu-vos els meus mecenes a l'aixeta, si podeu, perquè és el cor, és el cor, és l'òrgan principal d'aquest projecte, sense el seu suport mensual, que ara ja tinc 37 mecenes, el meu objectiu és arribar a 40, llavors hi haurà encara més sorpreses i més sortejos, més memes, més divulgació en general. A Twitter també de tant en tant hi faig algun comentari, per tant, si no em seguiu, us recomano que em feu un cop d'ull a Twitter. I això és tot, lletra frits. Moltes gràcies pel suport, tant si us feu mecenes com si compartiu els vídeos, com si simplement els veieu i n'apreneu alguna cosa, jo estic molt satisfet. Fins la pròxima i molta salut!